Som-hi, doncs continuem amb les entrevistes que us estem oferint avui entorn d'aquestes eleccions municipals dedicades, en aquesta ocasió, a Viladrau. Ara continuem amb l'entrevista a Margarida Feliu, cap de llista de la candidatura de Sumem per Viladrau. Margarida Feliu, en els passats comicis, el 2019, guanyava les eleccions a Viladrau, encapçalant la candidatura de Som Viladrau. La tenim ja preparada, saludem-la, perquè volem desglossar el projecte de Sumem per Viladrau, quines són les propostes, quin és el balanç també que fan d'aquest mandat que estem esgotant. Margarida Feliu, gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Com estem? Bé, molt bé. Bon vespre. Molt bé. Bé, per començar, fem una presentació. Com podem presentar? Potser primer de tot, ja que avui és la que dona la cara del projecte, Margarida, com podem presentar la figura de Margarida Feliu com a candidata? I després anirem de com podem presentar el projecte de Sumem per Viladrau. Doncs, Margarida Feliu, soc educadora ambiental. Vaig decidir fa 40 anys anar a viure a Viladrau i, per tant, és el poble... és el meu poble, i del 2015 al 2019 vaig tenir la sort i l'honor de ser alcaldessa, i després 4 mesos més, també. I bé, ara des del finals del mes de gener, doncs, soc diputada al Parlament de Catalunya, perquè com a representant d'Osona, doncs, haver-hi una persona del nostre grup doncs que se'n va anar amb temes professionals, doncs he tingut també l'honor ara de fa aquests 3 mesos doncs estar al Parlament de Catalunya, que estem ben bé en mitja legislatura i per tant doncs només faltaria mitja legislatura. La candidatura al projecte de Sumem per Viladrau, Margarida, vindria a ser una evolució o una confluència de moviments i de forces al final, Bé, Sumem és, jo crec, una cosa que en el fons tota la gent de Viladrau hi estaríem com d'acord, no? És a dir, un poble dividit no avança. És així. El que hem d'intentar, perquè hi ha molts reptes, és intentar que en un poble que som 1.000 habitants i que anirem a votar doncs, uns 800, que siguem capaços, perquè tothom estima el seu poble, tothom vol viure en un poble millor. I, a més, hem tingut la sort també que amb el tema de la Covid, diguem-ne, doncs ha vingut a viure gent nova en el municipi, de la cosa que ja estem molt, molt contentes. I el Sumem és tan senzill, és dir, escolta'm, tu vols que el teu poble sigui millor? I aquí, davant d'aquests reptes, doncs ha sortit aquest projecte que fa 6 mesos vam començar. I en aquest projecte s'hi suma tothom qui vol, que té ganes de treballar pel bé comú, que té ganes de tirar enrere, diguem-ne, aquelles frases antigues, potser, de estàs amb mi o estàs contra mi, no? És a dir, la situació és, escolta, hi ha uns reptes molt importants, com més siguem, més coses podrem fer i les farem millor. I, per tant, hi ha doncs, gent que, en aquest cas com jo, o d'altres partits polítics, que la CUP, Esquerra, o de la gent que ve del món de Som, que fins i tot té, doncs, en aquest cas... afiliacions a certs partits polítics, però està ple de gent que l'únic interès que té, com també nosaltres, però vull dir, altres entitats, que diuen, escolta, Viladrau necessita una empenta, necessita ser més gent. I per tant, hi ha, a part d'aquests partits, doncs també hi ha una associació, que és Aigua i Natura, perquè el tema de sostenibilitat és un tema important, i el tema de l'aigua, no només per la sequera, sinó per les característiques del poble, doncs és molt important. I també hi ha un grup de veïns i veïnes doncs, que aquests anys doncs, consideren que fer canvis d'equipaments tan importants com l'Ajuntament o el centre de dia o el consultori, doncs que necessitaria una consulta. I per tant són veïns i veïnes, ells es diuen apolítics, no, és a dir, apolítics és tots els que volem treballar pel nostre poble i no es demana quina és la teva ideologia política, només faltaria. Però potser aquest és un projecte que intenta, no?, que neix per fer desaparèixer aquesta complicada situació política que es viu al poble, perquè sí que doncs, hi ha una situació política espinosa des de fa uns anys. Bé, sí. El poble... La idea és que... Entre forces, Margarida? Entre forces, sí, però en el fons les forces són persones. O sigui, aquí no estem parlant del que passa al país, estem parlant del que passa a Viladrau. I la gent de Viladrau majoritàriament diu, senyors i senyores que es presenteu a les eleccions, sisplau, podeu treballar per un poble unit? I un poble unit nosaltres ho hem començat a fer. En el 2015-2019
un any abans d'anar a les eleccions del 2019, des del nostre grup, del grup de Som, vam intentar fer una llista única. A vegades no és que siguin bones les llistes úniques, però sí que hem de tenir en compte que hem d'avançar amb les mateixes línies estratègiques. No pot ser que cada 4 anys canviïn coses importantíssimes. Mm. I hauríem de treballar amb una visió de futur. És a dir, que si els ajuntaments van passant, que vagin passant, però d'alguna manera hi ha d'haver-hi quin és el model de poble que volem, quin és el treball comunitari que hem de fer, i d'alguna manera això la gent ens ho demana. I per això sursumem en el que acordem el nom. Per exemple, aquesta vegada no ens ha costat gaire fer la llista, és a dir, gens. És a dir, la llista surt doncs, d'aquest treball, d'aquestes ganes de gent d'implicar-se, i tal com està la política, ara que hi hagi gent que es vulgui implicar amb la política municipal, això és d'un agraïment immens. I, per exemple, de les 9 primeres persones que hi ha a la llista, que són les que tenen més possibilitats de sortir de regidors i regidores, només 3 repetim, 6 són persones noves. I ha estat un treball molt enriquidor, molt fantàstic, l'estem fent amb molta alegria, perquè és important passar-t'ho bé, amb moltes ganes de treballar, a deixar-t'hi la pell, i, per exemple, tota la campanya és una campanya feta, aquesta campanya doncs, d'apropar-te més o no en els teus veïns, perquè el dia 28 doncs, hi ha un repte important, que és anar a votar. Tota la campanya està feta a partir del voluntariat, de gent de Viladrau, que s'estima Viladrau, i que ajuda amb tot el que pot. Per tant, no podríem estar més que satisfets de la iniciativa, però que és una iniciativa que recull gent que potser el 2019 va votar a les altres opcions. O sigui, trenquem barreres de les opcions. Tenim gent que va votar a Junts el 2019. Tenim gent que el 2019 van votar independents. Llavors, la situació és dir, no, anem a mirar en futur, deixem el passat, deixem la rivalitat, deixem el que ha passat i som-hi, perquè és que si no, no avançarem. O sigui, estem per parlar de futur. Ara dius, estem per parlar de futur, deixem el passat, però deixem fer un incís, Margarida, perquè el 2019 dèiem que la vostra, la de Som, en aquell cas, era la força més votada. I, de fet, començaves a ser alcaldessa després d'aquelles eleccions, continuaves sent alcaldessa, perquè ja venies d'un mandat complet. Però va durar 4 mesos, van fer moció de censura, independents i junts, i llavors has estat a l'oposició. Sí. Heu estat el grup de Som a l'oposició. Podem fer un balanç de com ha estat des de l'oposició aquest mandat de... No? Amb aquest govern dels independents? Això les dades ho diuen. Hem votat a favor de les propostes gairebé més d'un 80%. Ara ho estic dient de memòria. Hem fet una oposició absolutament constructiva, com no podia ser d'una altra manera, tot i que una moció de censura no és un moment agradable. Però, bàsicament, és un moment en què el poble es para, perquè tornar a canviar-ho tot a nivell administratiu, amb el que costa l'administració, vull dir, Viladrau queda parat durant 6 mesos, perquè entre els canvis i aquestes coses, doncs això provoca, però bé, ho vivim de manera absolutament positiva. Som gent que estem a totes les activitats del poble i, per tant, la nostra oposició ha estat absolutament constructiva, però que ho diuen les dades. Es poden repassar tots els plens. Gairebé més del 80% hem votat que sí, a tot, perquè són bàsicament coses administratives. I quines han estat les divergències? Les divergències apareixen quan es decideix doncs, que es vol canviar l'Ajuntament d'un lloc a un altre, quan es vol canviar el consultori d'un lloc a un altre, quan es vol canviar el centre de dia d'un lloc a un altre, quan l'equip de govern diu això. I nosaltres diem, i per què voleu fer això? Val? Doncs bé, aquí hi ha discrepàncies i per tant aquí sí que comencem a votar que no, perquè per nosaltres era molt important que el poble ho decidís, perquè això no s'acaba amb una legislatura, i a més, evidentment, no s'ha acabat ni el primer edifici. Val? Llavors, si això no s'acaba amb una legislatura, què passarà als altres legislatures? Són coses que s'han d'acordar i per nosaltres creiem que la participació ciutadana i la consulta era bàsica. Per tant, hem fet l'oposició, hem fet propostes en l'equip de govern per dir-li, escolta'm, això no, el consultori no el podríem ampliar d'aquesta manera? Això no podríem fer-ho així? Estem d'acord amb que s'arreglin els edificis? Nosaltres vam començar el centre de dia per començar a arreglar un edifici, que és un edifici emblemàtic, que és l'entrada del poble. Per tant, estem contents de que se segueixi arreglant l'edifici. Ara, què hi posarem allà dins? És tan important que això hauria de decidir-ho el municipi. Sí, jo ara en aquest punt de l'entrevista et demanés per 2 o 3 assumptes transcendents de l'actualitat del municipi, Margarida, potser un d'ells, també abans m'has parlat de l'aigua, potser un d'ells seria aquest, el canvi d'equipaments, un altre, l'aigua, quins serien?
que els dos o tres temes d'actualitat més transcendents de Viladrau sota la vostra visió? Temes d'actualitat és què fem amb els edificis, és a dir, què fem amb els equipaments, val? Que ara el conseller Carles Campuzano hagi tornat a donar, bueno, doni per primera vegada 10 places públiques al centre de dia, això vol dir que el centre de dia és un equipament que és necessari, s'ha demostrat que és necessari, per tant, s'ha de quedar on és, però això ho decidirà el municipi. Per tant, aquests moviments, que no s'acaben ni en 4 anys, potser, perquè s'han començat a fer, però ni el primer edifici s'ha acabat, això és essencial. Són 2 milions d'euros que hem de decidir entre tots i totes, per molt que tinguem subvencions d'aquí, d'allà, és igual, però les subvencions són diners públics, per tant, hem de tenir clar si on volem l'Ajuntament, no per d'aquí 3 anys, sinó perquè on volem l'Ajuntament d'aquí 20 anys. Per tant, això és un pla. L'altre tema que és candent és el tema del centre urbà, tot el que és el centre urbà i la mobilitat en el municipi. El centre urbà està una mica igual que fa molt temps i necessitem un model de poble, un model de poble que digui que som un poble d'un entorn privilegiat i, per tant, que Viladrau sigui reconegut com un municipi en què la sostenibilitat s'apliqui, es vegi i que el centre urbà tingui carisma, tingui idea de poble, això creiem que falta molt i la gent ens ho demana. No tenim voreres, segons a quin lloc. És a dir, camines per una vorera, s'acaba la vorera, comença una altra vorera. Per tant, arreglar tot el que és aquesta part central, la gent també ens ho demana. I el tema de l'aigua és un tema importantíssim. Però el tema de l'aigua és un tema fàcil, en el fons. Si tenim les dades, nosaltres proposem doncs, fer un espai aigua en el que tu no cal que debatis quanta aigua tenim o deixem de tenir, sinó que és que això se sap. Per tant, com que se sap, s'ha de visualitzar. Per tant, aquest espai aigua seria important. El tema aigua és important, però que està molt relacionat amb el tema sostenibilitat. I el tema de mobilitat és perquè som un municipi que, com sabeu, doncs, caps de setmana o algunes èpoques de l'any ve molta gent a visitar-nos i això provoca certs problemes. També té avantatges, però certs problemes i, per tant, això s'hauria d'arribar a solucionar. Sé que aquesta, Margarida, és una entrevista electoral, doncs perquè ens apropem a aquestes eleccions d'aquest 28 de maig, però abans de conèixer també les vostres principals propostes de campanya pel futur del poble, les que porteu des de Sumem per Viladrau, deixem demanar-te també el tema que més valoreu en positiu, per damunt de tot, i el que més detecteu en negatiu del que portem viscut a Viladrau. Ja sigui d'aquest últim mandat o el que cregueu. Jo crec que estem avaluant un mandat, no, ara? Sí. O sigui, cada vegada que arriben eleccions... Toca fer balanç, no, també? Toca fer balanç, no? I, per tant, fem balanç d'aquests 4 anys, no? I des de l'oposició, en positiu, doncs, home, el mateix equip de govern va demanar a la gent del poble una enquesta. Nosaltres, en positiu, el Gord de Llibres és un equipament que està bé. Està bé que el Club de Lectura, que va començar precisament una persona, que era l'ADE, i que ara, doncs, gràcies al Joan Mercè i a molta gent, doncs, s'ha potenciat molt més. És un espai que necessita encara molta més projecció, però que considerem que és un espai positiu. Ens han demanat que hi hagi un projector i un lloc per fer pantalla i tal i qual. Bé, això són coses senzilles, però la idea del Gord de Llibres no ho considerem positiu. I com a negatiu és que realment el programa que es va presentar a Independents fa 4 anys no s'ha complert. Val? Però una cosa que a tots ens afecta i potser ens sembla que ens afecti poc és que no s'ha aprovat el pla d'ordenació d'urbanisme municipal. El POUM no s'ha aprovat. Llavors hi ha gent que no pot vendre cases, hi ha gent que no pot construir cases, hi ha gent que està... Tot això està parat. I això fa que el municipi encara estigui governat urbanísticament per unes normes de 1926. Nosaltres el 2015 vam dir comencem el POUM, sabíem que era un marrón, perquè això, fer un POUM, tothom sap que és un problema. El vam aprovar a urbanisme pocs mesos abans del 2019. Només faltava una aprovació final i altres certs canvis, però fins i tot ens vam facilitar que era un bon POUM. I durant 4 anys estem a 10 dies de les eleccions i no s'ha aprovat definitivament el POUM. Urbanisme ja ha tornat a aprovar un altre, només falta que l'Ajuntament l'aprovi. I en l'últim ple se'ns diu és que no hem tingut temps de llegir-ho. Això afecta, encara que hi ha gent que pensa, escolta, a mi m'afecta més doncs, a
el comerç, no sé, però això afecta molt a tothom, perquè estan, hi ha gent que està patint durant 4 anys per no poder fer efectiu coses com fer-se una casa en un lloc que vol fer-se-la i que ara ho podria fer, però que fa 4 anys que està parat. Del 1986, el POUM? No, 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 Viladrau no tenia POUM. No tenia normes, POUM. Tenia normes urbanístiques, 1986. Per tant, quan arribem al 2015, diem no podem anar amb normes del segle passat, intentem fer un POUM del segle XXI. I això genera expectatives, però també genera problemàtiques. Però la vam afrontar, aquesta problemàtica. Faltaven 3 o 4 mesos per poder aprovar aquest POUM i no s'ha aprovat durant 4 anys. De veritat que demanem que s'aprovi, o sigui, ple extraordinari, quan sigui, demà, perquè s'aprovi. Fa uns moments em parlaves també del Gorg de Llibres, que està ubicat a l'Espai Montseny, sí. L'antic edifici del Parc Hotel, un transatlàntic per Viladrau és municipal. Què cal fer amb aquell equipament, amb aquell munt de metres quadrats? Perquè crec que supera els 3.000 metres quadrats la totalitat de l'edifici. Bé, el que s'ha de fer és el que no s'ha fet, que és saber què és el que necessita Viladrau i no anar fent trossos. Perquè el Gorg de Llibres com a equipament és fantàstic, però si tu en aquella ala dreta vols posar-hi, jo què sé, un centre d'innovació artístic, doncs a la millor et serveix o no et serveix. Què fem amb l'espai del motor que apareix un dia allà dins de l'espai Montseny? Ara hi tenim l'Ajuntament allà dins, de manera provisional. També tenim l'escape room de les Bruixes. A veure, allò és com una casa mal gestionada, diguem-ne. Però bé, és allò on no sabem què hem de fer i ho posem allà. Val? Llavors, el que es necessita és un estudi general de tot aquest espai Montseny. Però què li passa en aquest espai Montseny? Que ara està també hipotecat perquè hi ha l'Ajuntament. Per tant, primer s'han de solucionar, en aquesta legislatura el que s'ha de fer és solucionar on posem cada cosa. I això ho ha de decidir el poble. I no ho decidirà el dia 28, ho decidirà quan es facin consultes populars recuperant el Consell del Poble. I què fem amb la part nova de l'Espai Montseny? Doncs a la part nova de l'Espai Montseny hi ha diferents projectes, diferents situacions. Per nosaltres l'Espai Montseny vol dir que hi hauria d'haver Espai Viladrau. L'Espai Montseny és que la gent que vingui fora pugui veure què hi ha en el Montseny. Abans hi havia un tema d'aigua i es va treure, és a dir, Independents va treure un tema d'aigua per dedicar-se a Bruixes i Bandolers. Ara, què hem de fer? Hem de tornar a treure el tema? Bé, el tema aigua, per nosaltres Espai Viladrau és espai aigua, és espai productes de quilòmetre zero, de la gent que treballa cada vegada més, gent que ha vingut de fora amb productes de proximitat boníssims, val? Com els gerds, com formatges, com produïts a Viladrau. Per tant, aquest espai de poble viu que fa quilòmetre zero i que no és circular també hi hauria de ser. I després a Viladrau hi ha una cosa, que és que la gent ha vingut o per temes d'art o per descansar. No? I per tant, tot un espai, que sigui Espai Viladrau també, en què digui, escolta, amb tot el tema cinema, tot el tema teatre, tot el tema artístic, tenim una història doncs, de molta gent de Viladrau que s'ha dedicat en temes de cinema, que es podria potenciar. I com vaig entrar a l'Ajuntament el 2015, s'havia d'arreglar, perquè allò era un FEDER i tal, s'havia d'arreglar. Vaig pujar a dalt, vaig tenir la sort de pujar a dalt sense la teulada, i allà hi ha una de les millors vistes que hi ha a l'espai del Montseny que jo hagi vist. No? Per tant, ja hi havia un projecte, una proposta de dir, escolta, a dalt fem un mirador, val? Perquè la gent pugui gaudir també d'aquestes vistes, amb productes que pugui tastar de quilòmetre zero, digue-li bar, digue-li restaurant i tal. Però tot això, ara, en aquesta legislatura, això és, en aquests moments, no es pot fer. Vull dir, si posem els peus a terra, no ho aguanta amb una campanya electoral tot a un paper. Per tant, l'Espai Montseny vol dir, primer, decidir on posem totes les coses dels equipaments i després decidim a l'Espai Montseny, quan l'Ajuntament ja no estigui allà, si la gent no vol que l'Ajuntament estigui allà, llavors l'espai de Bruixes, decidim que és l'espai de Bruixes, doncs bé, d'acord, fem un museu de les Bruixes, que estava previst fer-lo, l'arxiu fora d'allà, és a dir, d'alguna d'aquestes maneres seria aquest projecte, però seria per nosaltres, per resumir, i no ho hem posat en el programa electoral, però és Espai Montseny, cantó esquerra, Espai Viladrau, cantó dret, que és l'espai nou que anàvem a fer, que és perquè tot allò que fem a Viladrau, no tot allò que hem fet, no és un museu,
és tot allò viu, val? Perquè d'alguna manera sigui un centre d'art, de gastronomia, de... Un gran aparador, potser, un gran aparador, perquè realment ens ve a visitar molta gent. Va, ara sí, Margarida Feliu, volem conèixer els principals, hem comentat diversos assumptes fins a aquest punt, però ara volem conèixer quins són els principals punts de campanya per aquest 28M, 28 de maig, per Sumem per Viladrau. Potser els tres més destacats que porteu en el vostre programa electoral. En el vostre programa electoral, que és un programa per complir. Els programes són per complir. Per tant, a nivell d'esport, fer un gimnàs, això, tenim models a la comarca que tenim clar que el volem fer. Tema habitatge és un tema important. Per què? Perquè la gent jove o la gent que té algun moment, algun tema social, que té una problemàtica social, o fins i tot gent gran que li pugen el lloguer. És a dir, el tema d'habitatge, la regulació del lloguer a Viladrau és complicat, perquè ve molta gent de fora a llogar aquestes cases. Per tant, la gent que viu a Viladrau li costa trobar un lloc petit per les seves necessitats, sobretot els joves que es volen d'alguna manera doncs, sortir de casa i emancipar-se. Per tant, carrer Búcies ja ho haguéssim fet, però bé, nosaltres ho tornem a dir, doncs, pisos promocionats des de l'Ajuntament, per temes de serveis socials, per joves i per la gent que d'alguna manera puntual ho necessiti. Per tant, tema habitatge s'ha de millorar, el tema gimnàs és una altra de les accions i l'altre és un model de poble sostenible. Model de poble sostenible vol dir de tot, però concretament vol dir, per exemple, crear una comunitat per la sobirania energètica. És a dir, nosaltres sabem... I això ho domines bé, Margarida, perquè això vas estar al Consell Comarcal, això, també. Això qui ho domina bé és Osona i l'Agència Local de l'Energia d'Osona. Jo vaig ser-hi vicepresidenta i vaig tenir la sort de conèixer i de participar en aquest projecte. Hi ha 22 municipis a Osona que això ja ho estan tirant endavant. Què vol dir? Que Viladrau no es pot quedar enrere. La sostenibilitat no només és la sobirania energètica, però és una part important. I ho hem de fer rapidíssimament, perquè el 2026 s'acaben els ajuts europeus. Els ajuts europeus, els Next Generations, per temes de transició energètica i per tots els altres temes, s'acaben el 2026. Per tant, aquesta legislatura no és anar passant l'estona. Aquesta legislatura, qui entri, esperem que sigui nosaltres, hem de començar, però a sac, diguem-ne, perquè si no canviem tot l'enllumenat del poble, si no fem una cooperativa de ciutadania que pugui, amb l'energia que generem, estalviar-se en el seu rebut de llum, no vol dir posar plaques, que cadascú pugui posar plaques, i si vius en un pis i no tens teulada, és a dir, tu pots ser membre de la cooperativa, generarem en els espais municipals plaques per generar energia i si necessitem d'un altre tipus, la generem d'un altre tipus. Aquesta energia que sabem la que necessitem, doncs la repartirem entre tots els veïns i veïnes que tindran un estalvi en el seu rebut de llum. I no dependrem del que diguin els grans oligopolis de, escolta'm, el preu de l'energia ara és aquest, l'altre preu de l'energia és aquest. No, nosaltres posarem quin és el preu de l'energia. I els més beneficiats seran aquells que gasten energia durant el dia, perquè el que és fantàstic és generar energia i gastar-la, no emmagatzemar-la, no? Doncs, per exemple, tant els restaurants com els botiguers, tota aquesta gent que té un negoci obert durant el dia són els principals beneficiaris, perquè en el moment que s'estigui generant energia ells és quan els estan gastant. Per tant, aquest model per nosaltres és essencial. I em deixes estirar una mica més sobre aquest assumpte. Se sap de quins podrien ser els possibles espais des d'on es generaria aquesta energia? Home, per exemple, ja m'entens, eh? Sí. Aviam, tenim un poliesportiu amb una teulada immensa, no? Aquella teulada immensa, allò d'on per molt, eh? Tots els equipaments, hem parlat de l'Espai Montseny. L'Espai Montseny té una teulada també molt gran, val? Poden, el que és cert és que serien totes els equipaments públics, val? I després aquells veïns o veïnes que tinguessin una teulada gran, doncs també d'alguna manera serien llocs on no cal fer-ho a nivell privat, sinó a nivell comunitari amb aquesta comunitat energètica ciutadana, que l'Ajuntament el que fa és ajudar que es creï, però que, com els altres 22 municipis d'Osona, després formen part d'una cooperativa segon grau que soluciona tots els temes administratius que s'hagin de fer.
Tenim espais. I també en algun lloc com la Guineu doncs podria haver-hi un petit camp solar, que d'alguna manera ja no hi ha equipaments municipals, però ja sí que hi ha espais municipals en què es podrien fer camps solars. Estem ja esgotant el temps, Margarida, però deixa'm demanar, sense demanar directament el vot, Sí. Per què les persones que ens estan seguint, les viladrauenques i viladrauencs, que encara no tenen clar què faran aquest 28 de maig, per què haurien d'apostar? Ens has donat molts punts a favor, però per què haurien d'apostar per Sumem per Viladrau? Dipositar el vostre vot a Sumem. Bàsicament perquè jo crec que ens coneixen, a la majoria, i saben que comprem a Viladrau, que vivim a Viladrau, que per nosaltres Viladrau és l'espai on ens belluguem, i per una cosa important, som gent que estem a les associacions, a les entitats, som gent que treballem pel bé comú, som gent que destinem temps a intentar solucionar, a intentar ajudar a que la gent sigui una mica més feliç, una mica que tingui més serveis, que tingui un Viladrau una mica el mateix que podrien trobar en un altre lloc, amb les consideracions oportunes. És a dir, si hi havia una bugaderia que s'havia d'instal·lar municipal, doncs escolta, una bugaderia és una cosa que potser algú dius és una cosa petita, però la gent ho agraeix. Nosaltres treballem pel bé comú i considerem que som l'única candidatura que treballa pel bé comú. I perquè nosaltres, quan vam governar, vam complir el 90% del programa, més del 90% del programa electoral. Si es miren el programa electoral de l'altra candidatura, doncs realment l'última vegada no han complert ni el 50% del programa electoral. Jo crec que nosaltres donem confiança, donem alegria, donem acompanyament, donem ganes de crear-ho i crearem el Consell del Poble perquè no només s'ha de votar el dia 28 i perquè treballarem per comissions. I comissions són 8 àrees, amb 4 persones per cada comissió, no són només els que sortim de llista, són 32 persones que estan a punt per poder treballar el dia 29. I ho hem de fer urgentment. Per tant, els demanem aquest vot, aquesta confiança, i perquè som propers i estem tot el dia al costat de la gent. I per acabar ja, Margarida, i molt breument, quina cançó ens esculls? A cada entrevista electoral que hem fet a diversos municipis, a candidatures de diversos municipis, ens escullen un tema musical, una cançó, per obrir i tancar l'entrevista. Quina ens escull Margarida Feliu? Jo és que no em puc escollir cap de l'alarma, però totes les de l'alarma. O sigui, qualsevol de l'alarma. A més, estem a l'any dels 50 anys de l'alarma. Em van regalar i vaig tenir la sort de poder anar al concert. I l'alarma és energia, l'alarma és tradició, l'alarma és cultura popular, l'alarma és festa. I viure un ajuntament a Viladrau hauria de ser en festa. I per tant, la d'Arma, la que vulgueu. Doncs una cançó d'Elèctrica d'Arma. Exacte. Margarida Feliu, candidata a cap de llista de Sumem per Viladrau, gràcies per aquesta entrevista. I ens veiem, que ara us ho expliquem, la setmana que ve aquí novament, amb les dues candidatures pel debat electoral o cara a cara, perquè al final sou dues forces que participeu aquest 28M. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Margarida. Bé, doncs amb Margarida Feliu tanquem el programa d'avui aquí. Hem parlat amb les candidates per aquestes pròximes eleccions municipals a Viladrau. I el que estàvem comentant doncs amb Margarida Feliu, la pròxima setmana, dimarts, a 8:45 del vespre i amb una nova emissió a les 11 de la nit, podreu seguir a través de Canal Taronja aquest debat electoral de Viladrau, cara a cara entre Sumem per Viladrau i Independents Viladrau. Moltíssimes gràcies per haver-nos seguit un dia més. Que vagi bé.